El meu CTS tractarà sobre un polímer anomenat PCLC i sobre una de les aplicacions que té, que és l'e-paper. Les sigles significa polímer cristall líquid colesterèic. És un polímer que es troba entre les fases sòlid i líquid i és utilitzat freqüentment a nivell comercial en termòmetres. I en l'e-paper és el fluid que conté les diferents càpsules i que gràcies a aquest estat gelatinós els hi permet moure's i girar-se lliurement. E-paper, la revolució de la tecnologia. Les pantalles d'ordinador que fèiem utilitzar fins ara han passat a la història. Ara tenim l'e-paper. L'e-paper està format per una capa protectora, una capa del PCLC líquid i els microtransmissors. Si ampliem, veurem unes càpsules meitat negres, meitat blanques. Que estan carregades positiva i negativament respectivament. Quan s'aplica una càrrega negativa, la part blanca gira i puja. I quan apliquem una de positiva, al revés. Això ens permet elaborar les imatges. L'e-paper conté un port USB, una targeta de memòria, una bateria i una targeta d'internet inalàmbric. La gran avantatge d'aquest ordinador és que, a part de ser lleuger i flexible, no té punts cecs. Les aplicacions de l'e-paper. L'e-paper ha tingut molta sortida en el camp de la publicitat, perquè permet canviar els anuncis a distància via internet. En un futur s'espera que substitueixi els actuals diaris de paper. Fins aquí la presentació de l'e-paper. Espero que us hagi agradat.